Nano! Nano! Vas a flipar. No saps el que m'ha passat aquesta nit. He somniat que trobava l'amor de la meva vida. No sé. Però recorde que els globus eren la senyal. Sí, no sé, els globus. Mira, no t'estàs enterant. Quedem demà a les escales de Passarel·la i et conté bé. A aquesta hora et va bé? Perfecte. Hola. Perdona, saps a quina hora obri la biblioteca? No ho sé, però no tardarà, Val, gràcies. De res.